Funcionava ara des de fora o què? Sí. Començo? Sí. Un moment, com ens fiquem? Fiquem una mateixa postura. Vale, som-hi? Vale. Però Hem d'aguantar més. però per què no fem... Una llarga, no? Un cop el fem els 4, fem 4 vegades i una llarga. O sigui... No. Sí, però fes més llarg, o sigui... Vale, I la cinquena és llarga, Vale. I som? Sí.